Les imatges, la Trobaidí Júlia, la presentadora, em va regalar aquesta imatge d'una alba, una albada. Això és traïció, això és traïció. És traïció, però jo vull dir que ara aquest poema és el que em va provocar aquesta imatge. Aquest sí que és un poema meu, dedicat a la Trobaidí Júlia i a la seva història. El Miquel. El seu amor. El seu legat d'amor i poesia extén un riu cristallí com la nuesa, quan l'albada ve a galop lletra ferit, es barandran els llocs de la paraula. Gatzar al jardí de les musses, tren d'alba fulgent, rosassa dels mots. La veu guanyadora del contrallum embranca el pi l'alambí dels acords i el vest delitjós del sol a les fulles amb vehemència escriu el seu nom.